La cursa diagonal DIR Guàrdia Urbana ha celebrat avui el seu 10è aniversari amb una jornada espectacular que ha dut l'atletisme i, en definitiva, l'activitat esportiva i l'exercici físic i de salut a l'eix que travessa la ciutat de Barcelona de muntanya a mar. I és que han estat 10.500 participants que s'han distribuït aquest diumenge entre les dues distàncies, la de 5 i la dels 10 quilòmetres. Aquesta xifra ha superat abastament els 7.100 inscrits de l'any passat i ha establert un nou rècord de participació a la prova. La de 10 quilòmetres ha comptat amb la participació de 8.700 atletes i la de 5 s'ha quedat en els 1.800. Era el moment de fer les fotos de club, d'anar-se preparant, s'acostava l'hora de la sortida, que eren 2:45 del matí, començava a lluir el sol, i l'Eric Domingo, que empeny la cadira de rodes on va la seva mare, la Sílvia Roldán, tornava un any més a la prova. Nosaltres correm per esclerosi múltiple, que és l'enfermedad que té la meva mare des de fa més de 25 anys. Correm per la visibilitat, recaptar fons, conscienciar i explicar la nostra història, que és una història de superació. L'Eric, a més, l'Eric i la seva mare comptaven amb el suport del seu club, amb 100 atletes més que prenien la sortida amb ells i que estaven a punt de fer-ho. Aquí veiem, per exemple, també a la gent del Segup, que és el club esportiu de la Guàrdia Urbana, i s'anaven omplint els diferents calaixos, els diferents grups de la sortida. Una sortida que ha tornat a estar ubicada davant del Palau Reial de Pedralbes i a partir d'aquí, sempre amb un recorregut descendent, els participants de les dues distàncies han hagut de baixar per la Diagonal fins Passeig de Gràcia, baixar fins trobar el carrer València per tornar a la Diagonal i, en el cas de la cursa curta, la de 5 quilòmetres, tornar-hi per acabar entre els carrers Nàpols i Sicília. Per la seva banda, els dels 10 quilòmetres havien de pujar fins Castillejos, tornar a travessar la Diagonal i després recuperar-la a l'alçada de la Torre Akbar per deixar-la finalment i arribar al Passeig Garcia Fària, on estava situada la ratlla d'arribada. Un recorregut, de fet, gairebé idèntic al de l'any passat, i aquest és el moment de la sortida del primer grup. Els participants estaven dividits d'entrada en diferents calaixos per edats, sots 37, sots 40, un d'ells, sots 45, sots 50, dos més, i sots 55 i sots 65 al tercer grup de calaixos, i la sortida precisament s'ha fet en grup, sobretot per fer-la molt més fluida. Aquí tenim precisament els membres del primer grup que ja anaven diagonal avall, quan els del segon estaven situant-se en aquest punt de sortida un cop passat el Palau Reial de Pedralbes. Doncs sortia ja el següent grup, els primers participants que havien arribat o estaven arribant aleshores a la plaça Francesc Macià, i com comentàvem en començar, en aquesta edició de la prova s'ha recuperat la cursa dels 5 quilòmetres, i és que aquesta distància s'havia disputat a l'any 2019 per última vegada, ja que a les edicions de l'any passat i al 2022 només es van córrer els 10 quilòmetres, i en els anys 2020 i 2021 no es va disputar la cursa a causa de la pandèmia de Covid. Ara van, doncs, ja pràcticament tots els participants en direcció al carrer Nàpols, que, insisteixo, era el punt d'arribada de la cursa a 5 quilòmetres, i allà estava situat l'avituallament, el primer avituallament dels 10 quilòmetres. El segon avituallament estava ja un cop passada la ratlla d'arribada en els 10 quilòmetres, a la zona de Diagonal Mar, i Reyes Estévez, que optava aquest any a la tercera victòria, ja començava a liderar la prova. En aquest moment de la cursa encara estaven barrejats els participants de la prova de 5 quilòmetres i els dels 10 quilòmetres. Aquí veiem una de les grans protagonistes de la cursa femenina que anirem desvetllant a mesura que la veiem desenvolupar-se, i sobretot el fet que estiguessin barrejats els participants de les dues distàncies el que ha propiciat és que els de la cursa de 10 quilòmetres, sobretot els capdavanters, apretessin un pèl més, apretessin molt més el ritme en els quilòmetres inicials, deixant-se portar pels que participaven només a la prova, que arribava just a la meitat del recorregut. Veiem precisament aquest primer avituallament i l'exemple del que us comentàvem. El Reyes Estévez, que era líder en solitari de la cursa de 10 quilòmetres, estava a la mateixa alçada, estava duent el mateix ritme que el líder de la prova dels 5 quilòmetres, que era David Campo. David Campo, que a la fi ha estat el guanyador de la distància curta, tot superant Sofian Hadduti per 8 segons, i Christian Edmundson ha arribat tercer a 33 segons del guanyador. En dones s'ha imposat la Irina Guillén, que ha avantatjat de Judith Lerman 6 segons, i Gavi Álvarez en poc més de mig minut. Aquestes són precisament les classificacions, les 3 primeres posicions de la cursa, que arribava a la meitat del recorregut total d'aquesta prova, d'aquesta cursa diagonal DIR Guàrdia Urbana.
urbana. Superat l'equador de la prova, Reyes Estevez continuava mantenint al voltant dels 10 segons d'avantatge sobre el grup perseguidor, on estaven Albert Nogueras, Pau Capdevila i Jorge Cano. Aleshores, ja es veia venir que Estevez anava camí, com dèiem abans, de la seva tercera victòria consecutiva, 47 anys, Reyes Estevez, i encara trobant-se com si fos un atleta júnior. I entre les dones, la Mònica Comas i la Sílvia Segura lideraven juntes i tenien un avantatge, aquí les veiem precisament, d'uns 40 segons sobre l'Aurora Bargalló, l'Alejandra Sánchez i la Daria Soltseva, que es disputaven en aquell moment al tercer lloc del podi. Hem de dir també que la solidaritat ha tornat a ser un dels aspectes destacats de la prova, ja que totes les donacions de les curses d'adults s'han destinat a l'Hospital Materno-Infantil Sant Joan de Déu i 2 euros de cada inscripció de la cursa Kids, que es va fer ahir, van a parar a l'associació Aprenem Autisme. Ahir dissabte també es va disputar la primera edició de la milla pel carrer Bori Fontestà i el Parc de Piscines i Esports, que també va guanyar el Reyes Estevez, per cert. Petits i grans, barrejats en aquesta cursa diagonal dir de la Guàrdia Urbana, i Reyes Estevez, que anava camí de certificar aquesta tercera victòria, en aquest cas cap al costat de l'ombra, i a la recta ha tingut fins i tot temps de saludar algú abans de travessar la línia d'arribada, la ratlla d'arribada, i proclamar-se guanyador, com sentíem ara de fons a l'speaker. Al final ha estat poc més de 30 minuts i 20 segons, el temps del Reyes Estevez, i 20 i escaig, perquè la visió que teníem era un pèl abans de que travessés aquesta ratlla d'arribada, i després veurem a la classificació final de la prova. Albert Nogueras ha arribat 12 segons després i Pau Capdevila s'ha classificat tercer a 11 segons de Nogueras. Aquí els hem vist arribar, els homes que han acabat ocupant el podi, Reyes Estevez, que comentava amb Mercè Rossich, la presidenta de la Federació Catalana d'Atletisme, i hem d'explicar que en categoria femenina la guanyadora ha estat la Mònica Comas i la segona classificada, la Sílvia Segura, ha arribat amb 18 segons de diferència, que la Mònica ha aconseguit sobretot a la segona meitat de la cursa. L'Aurora Bargalló finalment ha estat qui ha ocupat el tercer lloc a 40 segons de la guanyadora. Els protagonistes que miraven de refer-se, de saludar els companys de club. Aquí li explicaven a l'Aurora Bargalló que havia acabat tercera, ella no ho sabia, i veiem a la primera i la segona classificada de la categoria femenina felicitant-se. Els participants que anaven arribant, alguns arribaven ja a aquest passeig García Faria, però quedaven centenars i centenars que encara estaven cobrint l'últim terç d'aquesta cursa, d'aquesta distància de 10 quilòmetres, quan ja es començava a preparar la cerimònia del podi, però aquí veieu com arribaven ara ja sí el gran grup. Tenien com a màxim 1 hora i mitja per cobrir els 10 quilòmetres del recorregut. Més tard han arribat l'Eric Domingo i la seva mare. Concretament s'han classificat al lloc 376, recordem, donant visibilitat a l'esclerosi múltiple. Diuen que córrer és un esport individual, a mi em sembla que no tant. Hem fet grup, avui no competíem, tothom tenia un objectiu, hem pogut ajudar i més contents que això és impossible. I mentre no s'aturava l'arribada de participants, el Reyes Estevez estava a punt per explicar-nos com li havia anat la cursa. Ha hecho un día un poquito de calor para ser las condiciones perfectas, pero bueno, no pegaba viento, que era lo más importante para el atleta, para correr bien. Y ha salido a un ritmo de como al ver carrera de 5 y 10K, he salido con la cabeza de un chico que iba a 5K, pensando que él iba a 10. Entonces ya me he embalado desde el principio, desde el kilómetro 5, y he podido mantener el ritmo muy bien, aunque al final me ha costado. Sí, la verdad es que es una carrera que se me va muy bien, porque no tiene ninguna curva, el circuito es muy favorable. Y para mí, que peso 80 kilos y tengo una zancada muy amplia, todo lo que sea curvas y partirme el ritmo me perjudica, ¿no? Y en ese sentido esta carrera me viene como anillo al dedo. I aquesta és la classificació, amb Reyes Estevez al capdavant, Albert Nogueras a la segona posició i Pau Capdevila tercer. Els tres protagonistes pujaven al podi, en últim lloc, evidentment, el guanyador de la prova, el Reyes Estevez. Aquí ho sentiu, tal com ho diu l'speaker, es va animar a tornar a córrer després de la pandèmia, tot i que ja és un veterà de l'atletisme no català, sinó mundial.
I del protagonista a la protagonista, a la Mònica Comas, la guanyadora de la cursa femenina. Venia més aviat a sortir una mica així reservant o, bueno, sense apretar massa al principi, però bueno, també sabia que era una cursa que beneficiava, també feia molta calor, vull dir, estava una mica incerta. M'he posat a darrere la segona noia i he pensat que intentaria seguir-la, si podia. Hi ha hagut un moment que em marxava i l'he deixat fer, i després he vist que li anava traient i he seguit el meu ritme i he aconseguit marxar una mica. I aquesta és la classificació de la categoria femenina amb els registres que han aconseguit cadascuna de les tres protagonistes, la Mònica Comas, la Sílvia Segura i l'Aurora Bargalló. Doncs aquest és l'aspecte que oferia la zona del podi, amb els participants, amb seguidors, aficionats, amb els familiars d'una bona part d'aquests participants que volien gaudir ja de la part final d'aquesta cursa diagonal DIR Guàrdia Urbana. La Mònica Comas, que rebia el trofeu com a guanyadora en categoria femenina, afegir que el PC Team ha estat el guanyador per clubs i que la valoració corresponia al director de cursa, Jordi Soler. Hem superat els 10.000 inscrits, mai havíem superat aquesta xifra i estem molt contents sent la desena edició superar la xifra dels 10.000. És fantàstic. La cursa no només és una cursa competitiva, és una cursa solidària, una cursa popular, una cursa perquè la gent gaudeixi de la nostra ciutat, trepitgi carrer, trepitgi Barcelona, vegi els monuments, gaudeixi en família, amb amics, amb companys. Al final és una cursa on hi ha la part èlit, la part de davant, que aquest any està molt competida, tot i que el Reyes segueix sent un figura, però darrere hi ha tot el pelotón, tota la gent que ve a gaudir, ve a passar el moment i a disfrutar de la seva ciutat. Doncs d'aquesta manera s'ha acabat la festa de l'atletisme, la Diagonal de Barcelona i la Guàrdia Urbana.